Ha sigut com fer-ho més lleuger per ells. Posar-los música, ballar-los, fer alguna d'activitats amb ells, d'un en un fer-los sortir a passejar. Ja com t'acostumbres que tots aquells són teus i ja ho saps tot. Tot el que fan a cada hora, què van a fer, si volen un cafè, si volen... saps? O sigui, tot. És que ja ho sé tot el que volen i és com facilitar-te el treball, la veritat. I com estem més junts, a part de caminar més i tot, doncs ja ho tenen més fàcil tot. Sentimentalment, doncs ells, molts estan en plan, vull sortir, però bé, he après molt, la veritat, d'ells. Amb por perquè tornar a tot, portar les gafes, portar tot, doncs cansa una mica, però sí. I vindrà, però estem preparats, la veritat.